Come on, hold my hand. I wanna contact the lake. El pavelló era espectacular el dia de la final com estava. Alguna vegada ja l'havia vist, sobretot en enfrontaments amb el Barcelona, que és un clàssic de l'hoquei, però aquell dia el pavelló estava ple. El club, si no me'n recordo malament, portava 17 anys sense guanyar un títol. No? De tots els títols que hem guanyat aquí en els 10 anys que he estat, potser és el títol més celebrat. Hem guanyat Copes d'Europa, hem guanyat títols que són més importants, però la Cers va ser un boom, no sé si per essència que te parlava abans del club, aquestes ganes de guanyar alguna cosa que tants anys sense guanyar. Es va celebrar fins a altes hores de la matinada, com es diu, no? O sigui, es va celebrar al 100%. Apotòsic. Una celebració que feia anys que no celebrava res aquí. Sempre arribàvem a les semifinals. I sempre perdíem tot. I aquell any, mira, vam tindre una sèrie d'equips més o menys fàcils i vam guanyar. Recordo que va ser potser una de les meves primeres victòries amb el front, no? Una miqueta, i estar incorporada amb ells. Quan el partit estava a punt d'acabar i l'equip ja guanyava 5-0 i el partit a la final estava decidida, jo i un altre company, un altre mitjà, vam baixar a la zona de vestidors per agafar posicions per agafar les declaracions dels jugadors. Jo recordo aquell dia que el Palau estava absolutament a rebentar de gent i la zona de vestidors, sota la boca que dona accés a la pista, senties el Palau que tremolava. No? Era una sensació increïble perquè jo no ho havia viscut mai des de tan a prop. Vam pujar aquí dalt a l'estàtua, que vam anar a buscar una escala d'un paio que viu per aquí al costat, que és Serraller, i vam pujar aquí dalt, un altre. Fem fotre la bandera aquí, hem estat fent l'índio aquí un bon rato, fins que ens hem cansat. Però vinc dels jugadors també. Van passar anys que no arribàvem a cap final. I a l'arribar l'entrenador, Manel Barceló, clar, es va muntar una estratègia que aquí no coneixíem, que era una estratègia defensiva. Ell basava amb l'equip en què si tu defenies bé i no et marcaven, tu sempre tenies oportunitats davant, tard o aviat per marcar i treies els partits endavant. Llavors el Reus se va convertir en un gran equip defensor. A partir d'aquella Cers van venir diversos títols més. Va ser el primer títol que va viure el front en directe. Per això es va celebrar tant, perquè no hem de recordar que és una Copa de la Cers, que no és ni la millor, no és el títol més desitjat. No? El que passa és que feia 30 anys que el club no guanyava res i clar, allò pel Reus va significar un punt d'inflexió. Cada any que passava i que no guanyàvem un títol s'anava incrementant la pressió. Amb l'arribada del Manel, el Manolo, que per mi ha sigut un dels entrenadors més importants que he tingut, si no el que més, jo crec que ell el que va fer va ser posar ordre, donar-nos calma i fer les coses amb sentit comú. No? Vaig trobar una estructura molt ben feta, molt professional, amb un equip de jugadors o amb una plantilla de jugadors una mica diferent, per dir-ho d'alguna manera, complicat, i s'havien de fer retocs i es van fer els retocs i vam tenir la sort o l'encert, digue-li com vulguis, d'aconseguir els objectius del club, que no eren altres que començar a guanyar algun títol. Joan Sabater, capità, Jordi Garcia, Caldú, que va arribar una mica més tard que jo, Alejandro Domínguez i jo, aquests 5 jugadors vam estar un temps jugant junts, vam tenir aquesta paciència i amb aquests 5 jugadors, bàsicament, ens va arribar l'any Teixidor, amb Xavi Sama, i va aconseguir la primera Cers. Podíem haver guanyat més coses, perquè tenim jugadors de molta qualitat. Però mira, fins aquell any, un bon entrenador, el senyor Manolo. El senyor Barcelona, un entrenador molt bo, que també és el que es passava moltes vegades. Tenim bons jugadors i entrenadors bons no en teníem. Grito riconduco l'anima al suolo del mio antico porto. Tra invisibili note di un farbuffone rilassato al suono di legittimo canto. Va ser un partit molt complicat perquè en aquella època i sempre, fins i tot ara encara, el tema d'arbitratges europeus són complicats de gestionar. Va ser un partit molt dur pels jugadors, perquè eren els que patien dintre la pista el que estava passant, però vam saber patir i només encaixar, si no recordo malament, un gol i aconseguir el segon títol. Dos equips molt equilibrats. No la diferència de l'any anterior, que amb la Lleida nosaltres érem molt superiors. Jo recordo
la il·lusió, les llàgrimes al final, perquè clar, quan vas fora, a Itàlia, a Portugal, no saps el que et trobaràs. Però doncs, el Reus va aguantar les envestides, hi va haver ratos que va ser superior, però tampoc no se va balançar per voler guanyar. És allò que et dèiem, que a vegades l'estratègia defensiva també te serveix per perdre per la mínima i poder obtindre el títol. Recordo una fotografia que després vam publicar al diari, de tot el grup de gent que es va desplaçar fora del pavelló de Bessanó, que abans del partit, que em va sobtar molt, no? Veure tanta gent després de tantes hores, amb la il·lusió de poder veure guanyar a l'equip un altre títol, una altra Copa de la CERS, és que no era ni una Copa d'Europa. Cuidado, té molt de mèrit i poca gent ho fa per uns colors o per un sentiment. Això només ho trobes a Reus. 3 o 4 autobusos, vam estar, no sé si van ser 18 o 19 hores d'aquí a Bassano, perquè es traspassa per dalt d'Itàlia, pel Piemonte, està a prop de Venècia, i això de viatjar a Itàlia, que no havíem anat mai, perquè a Portugal sí que havíem anat diverses vegades, doncs clar, te dona poder veure una miqueta més, i la part nord, que és més educada, te dona a veure una miqueta més la manera de sentir de l'italià al hoquei. No van fer ni nit, es van desplaçar en autobús, van veure el partit i van tornar, entre ells al front, no? Evidentment no va ser la celebració d'un any abans aquí, però bé, els jugadors van ser molt generosos, es van esperar molta estona a la pista per poder celebrar amb la gent perquè eren conscients de l'esforç que havien fet aquelles 200 persones. Els que no podem anar-hi ens hem juntat a la cafeteria del Ras Esportiu, va guanyar ben 20 d'aquí també a la plaça, com sempre, a celebrar-ho. A la plaça del Prim, tots junts, vull dir, afició, jugadors, molt familiar, vull dir, va ser molt maca. A la sala de plens i a la recepció de l'Ajuntament també hem baixat amb nosaltres, ja no t'he dit als partits, evidentment, però sortint des d'aquí, amb la Rua, a Misericòrdia, ens han acompanyat sempre a tot arreu. 2 títols molt importants, jo crec que no es pot comparar amb Copes d'Europa ni amb lligues, perquè són paraules majors, però pel context que vam viure en aquell moment, de tants anys de no guanyar res, tornar a guanyar aquelles 2 CERS va ser el fet de dir-nos que érem capaços, i a partir d'allí va començar una altra època, jo crec que molt bonica. Clar, quan diguem-ne que fa anys que no aconsegueixes títols, repetir un segon any era una fita important, que realment pocs equips ho han aconseguit amb tota la història de l'hoquei.